Avui a la conversa hi tenim el Joaquim Romeu, president de la Germandat de Sant Andreu de Tona, i el Valentí Buxó, secretari de la mateixa entitat, que va ser guardonada amb el Premi Noi de Tona 2022. La Germandat de Sant Andreu, que és la més antiga de Tona, ha desenvolupat i desenvolupa una tasca solidària envers els tonencs i tonenques d'ençà de la seva creació l'any 1951, fruit de la fusió dels dos mons de pietat que existien a Tona, el Monte Pío de la Virgen de los Dolores i la Unió Tonense. La Germandat, que va celebrar el seu 100è aniversari l'any 1970, tenint en compte que en aquesta data fou creat el Monte Pío de la Virgen de los Dolores, el 1870, evidentment, aquesta entitat compta avui amb 330 socis i sòcies que aporten una quota per rebre tant ajuts econòmics en cas de defunció com ajuts en d'altres àmbits, com poden ser, per exemple, la cessió de material ortopèdic. Joaquim, Valentí, hola. Hola. Bon dia. Bon dia. Bueno, Premi Noi de Tona 2022. Primer de tot, enhorabona. Gràcies. La reacció que vau tenir a nivell de junta de l'entitat, quina va ser? Com vau rebre la notícia? Home, a veure, nosaltres ens va arribar, ens van fer una trucada i ens van dir que ens volien veure aquí a l'Ajuntament. Vam venir el Valentí i jo mateix, hi havia el senyor alcalde, ens va rebre, i ens va comunicar en aquell moment, hi havia altres regidors, i ens va comunicar doncs, que se'ns havia concedit el Premi Noi de Tona del 2022. La veritat és que va ser una petita sorpresa. Crec que més o menys merescudament, no per res, sinó perquè aquest any la Germandat de Sant Andreu ha elaborat tot un projecte nou de cara a aquest 2022 i crec que almenys nosaltres ho vam prendre una mica com una petita recompensa o com un reconeixement a tota aquesta tasca que s'està portant a terme. Però la veritat és que el primer moment va ser de sorpresa i evidentment de joia, no? Perquè sempre és agradable i és bonic que et diguin que has rebut un premi. I a part de la sorpresa, jo em sembla, i ho hem comentat altres vegades, que és un tema que és una entitat que s'ho mereixia, perquè després de tants anys de donar uns serveis, cada etapa ha passat pel seu sistema, clar, però vull dir que jo crec que és un premi ben donat, la veritat. Però descomptat que sí, després de tants anys de tasca, perquè bé, com hem explicat, és l'entitat més antiga de Tona i durant tots aquests anys la tasca ha estat molt important. D'alguna manera, per la Germandat, pot significar un revulsiu o què significa aquest premi? Haver obtingut aquest premi, què li suposa a l'entitat? No sé, Jo crec que sí, crec que és un petit revulsiu, perquè sempre que et reconeixen d'alguna manera alguna tasca que has fet, et satisfà, et fa il·lusió i a més t'esperona una miqueta a seguir endavant. I justament, com he dit abans, doncs aquest any endeguem un projecte nou, una ampliació dels serveis que donem a la Germandat i sí, jo crec que sí. I també ens ha de servir una miqueta per donar-nos a conèixer una mica més del poble. Perquè sí que és veritat que és l'entitat més antiga, però aquesta és la cosa, però hi ha molta gent encara al poble que no ens acaba de conèixer. Suposo que són gent més jove o gent més vinguda a Tona des de fa uns anys, però sí que és cert que segurament ens ajudarà una miqueta també a donar-nos a conèixer. Inclús gent de tota la vida de Tona, jo alguns dimarts aquí al despatx i m'han vingut, escolta, a veure, que m'he enterat que existeix això, no et diuen massa què, perquè tampoc ho saben, això per fer-me soci, i n'he fet uns quants, però és curiós que un poble com Tona, que és gran però no és pas ben petit, que a aquestes alçades, i havent-hi bastants socis, a aquestes alçades doncs encara diguin, i això, i s'han fet socis, la veritat. És curiós això. Parlarem de tot això que teniu a punt i que voleu oferir als tonencs i tonenques, però fem una mica d'història. Una mica, què és el que va motivar a la fundació de l'entitat?
si ens remuntem, aquí hem vist que hi ha dos moments, no? Un al 1870 amb el Monte Pío, no? I després un al 1951 amb aquesta fusió dels dos Monts de Pietat, no? No sé si a nivell històric podem saber o conèixer què van impulsar el 1870 i en el segon moment què va generar aquesta fusió, no? Una mica sí. Jo diria que és molt antic i, evidentment, les motivacions i arrels d'aquell moment tampoc no les sabem amb certesa, però sí que és veritat que la situació econòmica i el context històric d'aquells moments va portar que es creés una entitat per ajudar a la gent, sobretot en el tema dels subsidis en quant a aspectes laborals, quan estaven de baixa i així, tenint en compte que l'any 1870 no existia encara la Seguretat Social. D'alguna manera, l'entitat, la Virgen de los Dolores i després la Unió Tonenca, van fer una mica aquesta funció de seguretat social a nivell més aviat de poble. Després es va ampliar una miqueta els serveis. Jo diria que el 1909 va ser quan es van fundar les dues entitats i després, el 1951, va ser quan es va crear els nous estatuts de la Germandat de Sant Andreu pròpiament dit, el nom correcte de la Germandat de Sant Andreu. D'alguna manera és el moment de creació d'aquesta entitat que ja arrossegava. Sí, però una mica la idea és aquesta, és la de suplir d'alguna manera les funcions que fa en aquest moment la Seguretat Social. Sí, que una persona ha anat perdurant en el temps. Que una persona quan estava de baixa en aquells temps doncs es quedava res. Això era l'ajuda a intentar que abans cobrés alguna cosa estant de baixa. Clar, ara amb la Seguretat Social això poder ni s'hi pensaria en fer-ho. Tot i que avui existeixen entitats semblants a això, però jo crec que el fonament va ser la Seguretat Social d'aquell moment a nivell de poble. A nivell de poble. Va ser això. I després, posteriorment, ja amb els estatuts del 1951, es va crear la secció que se'n va dir grup familiar, que era justament per donar un ajut econòmic en cas de defunció. És a dir, quan un soci moria, la Germandat donava uns diners als hereus per ajudar una mica en el fet de l'enterrament. I això ha anat perdurant durant I aquest va ser posterior, perquè abans només hi havia el tema baixa d'enfermetat, accidental. Aquest va ser, que per cert és el que potser agrada més a la gent. Sí. Perquè, esclar, les pagues que donem pels dies de baixa, això, sí, bueno, tot és benvingut, i si es diré encara més. El que passa que no es soluciona cap. En canvi, el que estem pagant per una defunció, doncs no es paga tot l'enterrament, però és un bon pessic. A més, una cosa que potser ho comentaré més endavant i tal, però també, a més, hi ha el tanatori. El que és el tanatori, el servei el paguem nosaltres. Vull dir que una família se li mort una persona, el pare, la mare, qui sigui, i cobra el que ha estipulat en el moment d'aquella defunció, més el tanatori. Vull dir que el tanatori també va a càrrec nostre. Per tant, veiem que l'entitat d'alguna manera ha arribat fins avui també adaptant-se a les noves necessitats d'alguna manera, perquè l'ampliació de serveis... Com també en el seu moment hi va haver l'ambulància. Sí, aquí en un moment determinat la Junta de la Germandat va decidir que no existia en aquell moment, tal com la coneixem ara, el que és la Creu Roja, sí que existia però no donava els serveis d'ambulància a nivell de tot Catalunya. Llavors els pobles de mica en mica es van anar espavilant i una de les coses que es va fer a la Germandat d'aquí de Tona va ser comprar una ambulància. Aleshores els socis de la Germandat, i no socis perquè era un servei que també era municipal, de fet el conductor era un funcionari municipal, per tant eren tot a nivell de poble, però qui la va comprar va ser la Germandat i es donava aquest servei. En el moment en què la Creu Roja va començar a donar, o la Generalitat va començar a donar el servei d'ambulància integrat dintre del que era el Servei Català de la Salut,
aquesta ambulància va perdre el seu sentit i llavors el que es va fer va ser vendre l'ambulància i amb els diners de l'ambulància es va contribuir, la Germandat de Sant Andreu va contribuir a la formació del tanatori de Tona. I el que va fer va ser la donació del que són els túmuls, les urnes que hi ha en aquell moment, són una donació de la Germandat de Sant Andreu. D'aquí ve que els socis tinguin un petit avantatge i no hagin de pagar el tanatori. Que esclar, el tema, si la Germandat ens sobressin els diners, el tanatori podria ser tot Germandat, o sigui, propietat nostra, però esclar, es va tenir que fer de la manera que es va fer. Clar, ho greu el Quim, doncs, per compensar una mica el tema de ser soci, això li van posar els túmuls, i ara els socis tenen... Home, que és un bon tema, perquè no sé quan val ara un de soci, no sé igual, però vull dir que entre el que deia jo abans, el que donem de l'enterrament o de funció en si, més el tanatori sumant, doncs, està bé. És una bona ajuda. Sí, és una bona ajuda, exacte. Per tant, per concretar una mica a nivell de serveis, a dia d'avui, els serveis que ofereix a la ciutadania la Germandat, ens podeu dir quins són exactament? A dia d'avui tenim el que són les ajudes econòmiques, els ajuts econòmics per situacions de baixa. No cal que sigui laboral, perquè hi ha molta gent jubilada. De fet, el gruix important dels socis de la Germandat és gent més aviat gran. Aleshores no cal que estiguin en aquell moment treballant, però sí que quan un es trenca una cama, es trenca un braç o una malaltia o el que sigui, durant el període de recuperació, la Germandat paga uns diners en funció, diguem, de baixa. Aquest és un dels serveis. L'altre és el que comentaves al principi. Tenim tota una sèrie de material ortopèdic, llits d'aquests articulats, elèctrics, tenim cadires de rodes, tenim crosses, tenim caminadors tant d'interiors com d'exteriors, tenim tota una sèrie d'aparells Don Pedros i així, i això ho cedim en els socis. Esporàdicament, si hi ha alguna persona del poble que ho necessita, també els hi deixem, no hi ha problema, però majoritàriament és un servei que donem als nostres associats. I des del juliol d'aquest any, una mica, que és el projecte que comentàvem abans, també fem uns serveis a les persones. Aquests serveis a les persones consten d'ajudes de companyia, bàsicament, és a dir, aquella persona que necessita que durant el dia se li facin unes hores de companyia perquè viu sol o el que sigui, doncs nosaltres tenim un cos de voluntaris, aquests voluntaris van a casa d'aquesta persona i li fan una estona de companyia. Si necessita sortir a passeig o el que sigui per fer una miqueta d'exercici, doncs els acompanyem en aquest sentit. Si han de fer alguna gestió i no tenen vehicle o no es veuen amb cor d'anar-hi a peu o el que sigui, tots sols, nosaltres els acompanyem a fer gestions, per exemple, aquí a l'Ajuntament o al CAP o on sigui. Si hi ha alguna persona que, per exemple, persones grans que no s'atreveixen a sortir de casa un dia que ha plogut o un dia que ha nevat una mica i han d'anar a comprar, si ens avisen, nosaltres els anem a fer la compra i els hi portem a casa. O sigui, aquests són els serveis que bàsicament estem donant en aquest moment a la Germandat. En aquest moment no hi ha hagut cap petició d'aquesta... Perquè l'estiu entremig, ara suposo que ho dinamitzarem una mica. Això es va posar en marxa, diguem, abans de vacances, vull dir, juliol, més o menys. I tot això, em sembla que ho has dit, però si no, també el tema de les defuncions, dèieu? És a dir, en cas de defunció... Sí, les defuncions, evidentment, els hereus... Afrontar el cost d'una part de l'enterrament i també descompte, per dir-ho així, en el que és l'ús del tanatori. O sigui, el soci que té un familiar en difunt al tanatori no s'ha de preocupar de pagar ni un euro. O sigui, no és que hagi de pagar una part del tanatori, no paga ni cinc. Tota la part que correspon pagar al tanatori depèn, o sigui, paguem nosaltres. De la Germandat. Després hi ha una altra cosa que em descuidaré i em fa gràcia dir-ho, i és molt important. Hi ha bastanta gent que amb tu aquí no em sap que n'hem parlat mai o poques vegades. Hi ha persona que es pensa que el fet d'estar jubilat, tal, ja no té dret
a cobrar de la germandat o aprofitar els serveis que donem. I jo sempre els dic, no, la seguretat social, la pensió, tal, això és una cosa. L'estar a la germandat i tu haver de cobrar per una operació, per un accident, això, n'és una altra. Jo pensava que un cop ja estava jubilat, no, dic, a veure, fem-ho al revés. Tu estàs pagant, no? Doncs des del moment que pagues, és per un servei al moment que el necessitis. Per tant, l'edat no implica. I després una altra cosa també bastant important és que n'hi ha molt pocs, però alguns, gent que són socis, pel motiu que sigui, marxen a viure a un altre poble i tenen por que no perdin tots els drets que han tingut durant tota la seva vida de viure a Tona. I aquests drets no es perden. O sigui, una persona que és soci, viu a Tona i se'n va viure a Centells, per dir alguna cosa, doncs aquells drets, si vol, es pot dir. Sí, exactament. Per tant, pot ser soci o sòcia de la Germandat qualsevol persona. I tant. En principi sí, el que demanem com a requisit és que siguin de Tona. De Tona. Correcte. Que després marxin és una altra cosa. Sí, en principi són gent de Tona. Correcte. El que nosaltres oferim és un servei al poble. Exacte. He posat una mica l'accent amb el tema de les sòcies perquè, si no recordo malament, ho vaig llegir una mica i diria que trobarem informació al llibre dels 1.100 anys d'història de Tona, de Pla de Vall. Em sembla que parlava que hi havia algun moment que els Montes Pios només acceptaven homes. Sí. Fins al 1900... No, dic mentida, fins al 2012, que vam canviar els estatuts el 2012, hi va haver un canvi d'estatuts, i a partir de llavors, per acord de la Junta i de l'Assemblea, es va acordar que també s'hi volien dones. Caldria potser fer una miqueta, quan parlàvem d'història, fins al 1951, quan es va fundar amb el nom de Germandat de Sant Andreu, només podien ser socis els homes, això és cert. Quan el 1951 es va crear la secció de grup familiar, les senyores, les dones, o la canalla, els beneficiaris, diguem, pertanyien en aquest grup familiar i tenien dret a cobrar quan morien, en el cas de defunció, però no en el cas de baixes. Això a partir del 2012, que es va unificar i es va crear només un sol cos de socis, socis i sòcies podien ser-hi indiferentment. I des del 2022, des d'aquest any, amb això, aquest grup familiar va desaparèixer i el que vam fer va ser integrar tota la plantilla de socis, o tot el gruix dels socis i sòcies, en un sol grup. Ja no hi ha diferències. Tots els socis, els homes i les dones, tenen els mateixos drets. I després una altra cosa, parlant d'això, els fills, o sigui, el matrimoni té 3 nanos. Fins a 16 anys, crec que tenen els mateixos beneficis. Si volen continuar disfrutant dels drets, a partir dels 16 anys s'han de fer ja pròpiament socis ells, perquè si no, llavors ja perden, doncs... I en aquest sentit, que també crec que també val la pena dir-ho, una altra funció social que té la Germandat és que les persones discapacitades, sobretot discapacitats mentals, el que fem és no cobrar-los la quota. Són socis, poden ser socis, sense haver de pagar la quota de socis. I en tenim algun, un parell de 3. Per sort, perquè n'hi ha potser un parell. I jo amb els anys que hi porto, recordo que se n'han mort potser un parell més, però vull dir que, ja dic, per sort n'hi ha, sí, però n'hi ha un. És una funció social més que tenim a la Germandat. Bueno, ja ho heu anat dient d'alguna manera, teniu certs projectes que començaran a avançar, però com encareu aquest futur? O sigui, com veieu la Germandat en un termini de 10 o 15 anys, projectes que teniu en ment? Aquí, això és el tema que sempre hem estat tocant. Aquí, el que diu el Madre del Cordero, és que els socis es vagin mantenint. Si els socis van subsistint, es van mantenint i per haver socis nous, la Germandat pot anar aguantant. Ara, si això no es produeix... Perquè, esclar, imagina't que cada any se'ns moren 12 socis, per posar un exemple,
i se'n fa soci 2. Esclar, arriba un moment que pot més les baixes que les altes. Clar, i després què fas? Clar, si et quedes a l'entitat amb 50 socis, has de tancar portes per força. Depèn. Aquesta és una realitat, perquè abans ja comentava que la mitjana d'edat dels nostres associats és bastant elevada. Força elevada. També és veritat que aquest 2022, amb el nou projecte de l'entitat, pretenem impulsar una miqueta més això. S'han canviat els estatuts, s'ha canviat tota una sèrie de coses, es dona aquest servei d'assistència a les persones que fins ara no es donava, això és a partir d'aquest any, i també una cosa nova que encara no està en marxa però que és el futur i és el que volem fer, és fer un petit conveni amb els industrials i comerços de Tona perquè els nostres associats tinguin certs avantatges. Per dir-ho d'alguna manera, un petit carnet de soci que et doni dret a uns descomptes a una sèrie d'industrials i botigues del poble. Això s'està estudiant, la manera de posar-ho en marxa, i contem que en els propers mesos o així ja començarem a desenvolupar-ho. Això pot ser el més complicat i laboriós. És complicat sobretot perquè és complicat amb el fet que si no ho tens molt ben informatitzat, costa de discriminar qui és soci en cada moment. Però bueno, crec que més o menys tenim un projecte informàtic que crec que ens ho pot solucionar. Perquè, bàsicament, entenc que la pròpia entitat es finança a través d'aquestes aportacions dels socis. No accediu a subvencions? No, en principi no hi ha res de subvencions. No hi accedim fins ara. Ara potser... Tot i que ara... Sí, perquè és que ens vam constituir. És a dir, nosaltres estàvem en el registre d'entitats del municipi, però no estàvem registrats en el registre d'entitats de la Generalitat. Ara, en aquest moment, amb el canvi d'estatuts nou que vam fer aquest estiu, abans de l'estiu, ja sí que estem registrats en el registre oficial d'entitats del Servei de Cultura de la Generalitat de Catalunya i a partir d'aquí sí que podem demanar subvencions. De moment, com que és tot molt recent, encara no estem en aquesta fase. Però sí que en aquest moment podríem disposar d'alguna subvenció. Però fins ara tots els ingressos han sigut amb les aportacions dels socis. Cap més aportació. Per tant, aprofitant una mica aquest canal de la conversa a través del butlletí del poble i del canal YouTube, no sé si voleu fer una crida i explicar on us podem trobar o com ens podem posar en contacte amb vosaltres. Bueno, mira, el contacte més segur, i si no ho puc fer jo ja el fa el Quim, és tots els dimarts, excepte el mes d'agost que tanquem, fem vacances, tots els dimarts de 7 a 8 de la tarda aquí aquest despatx és obert. I tothom que vol es pot venir. Aquest despatx, que recordem que és a la segona planta. Segona planta de l'Ajuntament, sí. Tots els dimarts de 7 a 8 es pot venir aquí tranquil·lament. I llavors, si es vol fer alguna consulta, doncs el meu telèfon, que no sé com, però el sap tothom, és igual. I el del Quim també, vull dir que bé. I... Home, jo crec que val la pena, o valdria la pena aprofitar una miqueta. Això és una mica com de bolit. El punt de trobada a vegades és aquí a la plaça, també. Perquè em trobo algú pel carrer, escolta, no sé què, que hauria de venir... A veure, de què es tracta? Només et volia fer una pregunta abans. Fes-me-la. És que em sap greu. No, fes-me-la. Ja ho vols fer aquí mateix. Si es tractés un ple i papers, no sé què, llavors si has de venir al despatx, allà ho fem. Però per fer una pregunta no cal pas que vinguis dimarts que ve... Va, és igual. Vull dir, però... No. El fonamental és el dimarts aquí, a l'oficina, que és de 7 a 8. I una mica, aprofitant el canal que tenim, doncs sí que fer una crida o fer un anunci al poble que a la gent que encara no ho sàpiguen, que sàpiguen que hi ha una entitat a Tona que es diu Germandat de Sant Andreu que fa uns serveis socials en els seus socis, però va una mica més enllà del que és pròpiament l'entitat. Per tant, que s'ho mirin, que s'hi formin i bé sigui aquí, tal com deia el Valentí, o que ens trobin perquè saben perfectament on trobar-nos a nosaltres dos o qualsevol dels membres de la Junta de l'entitat,
doncs, que vinguin i els informarem i els direm. No, i una altra cosa que hi ha molt de gust, jo m'he trobat, perquè ja fa bastants anys que me'n cuido d'això, venir-me gent el diumenge al migdia a casa a demanar alguna cosa. I no passa res. Millor que no s'hi acostumi, però vull dir que no, per mi no és cap problema donar informació. Queda clar que tothom té les portes ben obertes. Jo i tant. El que volem és donar un bon servei i quants més socis millor. Això és la base principal. Vull dir que mirar de facilitar-ho tant com puguem amb tothom. Doncs va, esperem que aquesta crida faci el seu efecte. Esperem-ho. I que les altes superin amb escreix els números d'anys anteriors, no? Va. Per nosaltres ha estat un gust. No sé si us ha quedat alguna cosa al tinter que voleu comentar. Home, espera, si comencéssim a explicar anècdotes, a la cingletada que seríem aquí. I segur que encara quedaria hagut, perquè, esclar, després de tants anys, això ja et trobes en tot. Per exemple, ara potser no tant, perquè cobrem les quotes a través del banc, això, però, per exemple, quan hi havia el Ramon Martín de Pau Descansi i jo que anàvem a cobrar per les cases, ens havíem trobat amb coses que no les has vistes ni al cine. Vull dir, clar, són anècdotes, clar, ara no tenim què explicar. Però vull dir que, sí, hi ha de tot, ens ha passat de tot. Jo sí que voldria dir només una cosa, que més que res perquè avui aquí som en Valentí i jo com a representants de l'entitat, però sí que voldria fer un agraïment a totes les persones, sobretot a les persones de la Junta, perquè que nosaltres siguem els caps visibles és una cosa, però la feina es fa normalment entre tots i també hi ha hagut tot un entorn de gent que ens han ajudat a portar a terme tot això. I m'agradaria dir també, en honor a la veritat, que aquest projecte nou que s'ha engegat aquest any va sortir una miqueta amb la col·laboració i la bona relació que hi ha amb el grup de Junts per Tona, el grup municipal, perquè ells van ser els que ens van parlar de que a Taradell hi havia una entitat que es diu una cooperativa i nosaltres el que vam fer va ser no copiar una miqueta el que tenien ells, sinó que adaptar el que ells podien fer allà amb el que nosaltres fem ara en aquest moment aquí a Tona. Parlo sobretot del tema d'acompanyament a les persones. Per tant, els vau anar a conèixer i vau tenir una... Ells va ser un bon punt de referència per tirar això endavant, diguéssim. I per tant, agrair a totes les persones i evidentment als socis que continuïn sent i que ens ajudin a tirar endavant l'entitat. Totes aquestes persones no són aquí, però nosaltres dos sí. Llavors, normalment el que fem són unes preguntes curtetes per acabar aquesta conversa i d'alguna manera us coneixerem més una miqueta més o coneixerem alguna cosa de vosaltres dos. Les preguntes curtes jo en faré una, si us sembla bé, i les responeu tots dos en l'ordre que preferiu. Va? Som-hi? Som-hi. Va, doncs. Diu, visc a Tona des de... Jo visc viure des de l'any 73. El que passa que vaig començar l'any 60 a treballar al taller Roquet, que no era viure, evidentment, vivia a Seva, però oficialment, un cop casat, va ser l'any 73, fins avui. Jo tota la vida. Vaig néixer a Tona, abans no naixia... Si vols no diguis, no volem saber la teva edat, No. Jo vaig néixer a Tona. Va néixer a Tona. Vinga, volem saber el meu racó del poble, aquell lloc que... Mira, jo, sincerament, la zona on visc, per mi és un bon racó. I un altre racó, que no és ben bé racó, però m'agrada molt, és a Dalt Castell. Jo m'hi apunto, Dalt Castell. Tona un moment de l'any. No sé, n'hi ha diversos. Hi ha la festa major l'estiu que sol estar bé, hi ha el dia del plec, hi ha, no sé, no sabria, vaja, jo almenys no sabria... Costa triar-ne un, no? Sí, la veritat, vull dir, són dies bastant escaients, no sé. Diria els 365 dies l'any, no, ja que tinc una certa vinculació, jo em quedaria amb la plec de Tona. La plec. M'agrada molt de Tona. Bueno, a què referim? A l'ambient... Podem pensar en una festivitat, amb la gent, amb les persones, amb
no sé, alguna cosa que us agradi molt de Tona. No sé, sí que hi ha... Jo el sentiment de pertinença, de ser tonenc. Sí, és un poble que vius bé. Una altra cosa molt bona que té en general, la bona ubicació que té Tona, perquè estem ubicats fantàsticament bé, perquè a Vic aquí mateix, a Barcelona, tenim mar i muntanya també. Vull dir, sobretot per mi, la ubicació del que és el poble. I de la mateixa manera que hi ha alguna que ens agrada molt, o que ens agrada bastant, pot haver-hi alguna que no ens agrada gens o ens agrada menys. Què és el que no us acaba d'agradar a Tona? No sé. Jo, per mi, tenim unes entrades a Tona, entrades i sortides, que crec que es podrien millorar. I les que hem inaugurat ara fa poc, aquesta ja no m'hi fico. Perquè, en fi, potser ens hi hem d'acostumar, però el primer dia venia de Vic i vaig pensar, Valentí, al final hauràs d'anar a voltar pels Hostalets per arribar a casa. Perquè, de veritat, pujar al carrer Montserrat, allà emmantellats, en fi, anava, vull dir que vaig haver de voltar, i com jo 50.000, vull dir que... I això el que deia l'últim també hi estic d'acord, les entrades i sortides són una mica... Hi ha aquella rotonda de l'esquadra carretera, sobre el taller Roquet, que allà no ha passat mai cap desgràcia grossa, no sé per què, en fi, sí, és això, bàsicament. I per últim, quan penso en Tona, penso en... El meu poble. Sí, jo també haig de dir el mateix, pels anys que vaig treballar al principi, des de l'any 60, i pels que he viscut de casat fins avui. Bàsicament és això, sí. Doncs molt bé, fins aquí les preguntes curtes, us hem conegut una miqueta més. Moltes gràcies, molta sort amb el projecte i ànims endavant. Moltes gràcies. El que esperem, el que esperem i desitgem, vaja. Bé, i anirem treballant. Endavant. Gràcies. Vinga, gràcies.